Bona tarda. Molt agraït des del col·lectiu AT2O per a tots i totes les que esteu aquí. I bueno, una vegada penjada la bandera aquí al balcó de la Casa Rull, ara aquí als jardins de l'IMAC o de la Casa Rull, per repetir, llegirem el manifest. Primer es diran les paraules a l'alcalde de Reus, el Batlle. Bé, moltes gràcies, president d'AT2O, regidora, regidora de Cultura també, regidora de Participació, Ciutadania i Transparència, regidora Llorenç i regidora Quadrada. Unes breves paraules perquè avui també tenim a la plaça del Mercadal el seguici infantil i per tant m'esperen allà a la canalla per començar el berenar i per tant també hem de en festa major estar amb tothom. Bé, he agafat la revista que hi ha aquí a les taules, la revista Colors, i he agafat una de les pàgines que hi ha una frase que m'ha agradat, que diu: la situació de les persones homosexuals i transsexuals als pobles i ciutats petites sovint és molt diferent a la que es viu a les grans urbs i les àrees metropolitanes. Doncs les petites nuclis urbans es caracteritzen per tenir arrelades diferents formes d'expressió de LGTB i moltes persones opten per traslladar-se a les grans ciutats al considerar que allà podran viure obertament la seva orientació sexual o identitat de gènere. A més, un gran nombre de gais, lesbianes i persones transsexuals que sí resideixen en poblacions petites no s'atreveixen a mostrar la seva afectivitat o identitat real en llocs públics. És una frase llarga però que diu el que realment és la situació. Encara hi ha necessitat de que la gent entengui que s'ha de viure obertament l'orientació sexual i que les persones s'atreveixin doncs, a també expressar la seva afectivitat i identitat real. Per això, avui he pogut venir aquí, en aquest cas he optat per arribar més tard al seguici infantil, per dir-los que com a Ajuntament de Reus, amb els manifestos que sovint aprovem en el plenari, doncs és el recolzament a un col·lectiu, en aquest cas també al col·lectiu AT2O de Reus, amb el Miquel Reverter i totes les persones que en formen part, i a tot el col·lectiu gai i lesbiana de la ciutat de Reus, que hi ha el nostre suport i la nostra diguem, manera d'entendre el que és una orientació i una afectivitat real. És per això que el meu reconeixement a AT2O, Miquel, i a tots vostès. Ara llegiré el manifest i jo els hi voldria fer un comentari. Fa un moment un senyor m'ha vingut a veure, no sé ara... Josep Maria, vosaltres no pugeu aquí dalt? Ah, després. Aquest senyor es diu Josep Maria. Sí. El Josep Maria m'ha dit, alcalde, diu, com és que no... El Josep Maria m'ha dit, alcalde, com és que no penges la bandera a l'Ajuntament? I jo li he donat una explicació doncs, que jo crec que és la que tenia que donar i la que és que per Sant Pere, a l'Ajuntament, hi pengem la bandera de Reus i la bandera de Catalunya. I ell m'ha dit, sí home, diu d'acord, i llavors la bandera mariana i la bandera del Reus Esportiu, perquè les penges? I jo no sé si no he tingut resposta en aquesta línia, els he de dir que estudiarem puguem penjar la bandera de l'Arc de Sant Martí en l'Ajuntament de Reus, el que passa que sí que ho farem, ja ho hem parlat amb el Miquel, el dia 18 de maig, 17 de maig. 17 de maig, que és el dia de la Nacional contra l'Homofòbia, perquè no podem barrejar en aquest cas per Sant Pere amb masses banderes que no entendrien. El dia de l'orgull gai i lesbiana el penjarem aquí, i el dia contra la fòbia el penjarem a l'Ajuntament, si li sembla correcte, d'acord? Molt bé. Bé, vostès entendran, ja que són pocs i estem en família, que pel dia de Sant Pere tantes banderes no les puc posar perquè no s'entendríem, d'acord? Doncs moltíssimes gràcies, que tingui molt bona festa major i ha estat un plaer acompanyar-los. Moltíssimes gràcies. Aquest any hem cregut convenient que per un any que no fem espectacle farem una cosa més seriosa, per dir-ho d'alguna manera, i més reivindicativa. Solament llegirem el manifest
perquè creiem que fer un espectacle tot el que ha passat últimament aquests darrers dies a la matança d'homosexuals a Orlando, tot i que això ocorreix tots els dies de l'any en molts països en els quals també estan condemnats a mort, i en Mèxic també cada dia es pot dir que es mata un transsexual, em creu que amb motiu d'això doncs, aquest any saltem l'espectacle i passarem a llegir el manifest que ho farà la meva companya Caterina. L'únic, sí, abans de llegir el manifest, per totes les persones que han lluitat i han mort pels drets de les persones i les llibertats, un minut de silenci. Bueno, i abans de començar la Caterina, us dic que la concentració d'aquest any, del 17 de maig, no farà falta que portem la bandera de l'Arc Sant Martí, la tindrem penjada a l'Ajuntament. Demà, 28 de juny, és el Dia Internacional de l'Orgull Lesbià, Gai, Transsexual i Bisexual. I celebrem aquest dia en record del 28 de juny de 1969, quan, per primer cop, les persones transsexuals i homosexuals van dir prou a la discriminació a la que havien estat sotmeses durant segles. 47 anys després d'aquell dia, tot i reconèixer els avanços que s'han produït envers les llibertats i la visibilitat del col·lectiu LGTB, no podem ni volem oblidar que el passat 12 de juny un home va entrar a un local de la ciutat d'Orlando i va assassinar a 49 persones pel simple fet de ser homosexuals. Això tothom ho sap, doncs va sortir als principals mitjans de comunicació, però el que la majoria desconeix és que cada dia mor una persona LGTB a Mèxic, especialment les dones transsexuals, i encara a molts països hi ha la pena de mort per a les persones homosexuals. I tots aquests crims tenen un denominador comú, l'homofòbia i la transfòbia. I per a aquells que creguin que estem parlant de coses que passen molt lluny de casa nostra, cal recordar que el mes passat l'arcabisbe de València, Antonio Cañizares, feia unes declaracions homòfobes des del seu púlpit, atacant el que ell anomenava imperio gai i feminismo destructor. I aquí, a Catalunya, l'any passat es van enregistrar més de 100 casos d'homofòbia i transfòbia, el 31% dels quals van acabar en agressions. Per tot això, perquè volem erradicar per sempre l'homofòbia i la transfòbia, demanem a les veïnes i veïns del nostre país que, entre totes, avancem per canviar aquesta societat patriarcal i heterocentrada. I entenguem que la diversitat de gèneres és una gran riquesa per a qualsevol societat que vol ser plural. També exigim que a les escoles s'impulsin i es desenvolupin programes educatius per tal que els nostres joves entenguin com un valor el respecte a la diversitat, prevenint així l'homofòbia i la transfòbia del futur. I volem que els nostres ajuntaments desenvolupin plans per promoure i garantir els drets de les persones LGTB i amb identitats de gènere no normatives. I tal com vam fer l'any passat, fem una crida a aquests ajuntaments
per tal que tots els dies 28 de juny pengin al seu balcó principal la bandera de l'Arc de Sant Martí, símbol universal de les llibertats i dels drets de les persones LGTB. Bé, doncs donem per acabat l'acte de la celebració del dia 28, que és demà, però que nosaltres el fem sempre el dia 27, i sobretot agrair a totes les persones que estan aquí. Jo el protocol no sé molt bé, però bueno, sé que hi ha regidors, regidores, però l'important és que hi ha persones. Hi ha persones que ara són regidors o regidores, però que quan no ho eren també estaven en la lluita nostra, i això és d'agrair. I més a referir-me en plan protocol, agraeixo a totes les persones que tinc darrere que hagin pujat aquí a l'escenari a recolzar-nos, i a tot el que esteu aquí baix el mateix per recolzar-nos. Moltes gràcies i fins al proper any. Perquè ara fem el premi de la Puma Daurada, si no, li tocaré. Un aplaudiment per ell. Puja, va. Puja. Ah, sí, ara, viva! Oh.